Ixa gent... No, encara no m'ha posat dents, per si algú pregunta, què podríem dir-li, males ombres? Ixa gent que quan tu estàs tirant d'ull al sofà en el manter de la mà de pel·lícula sempre tens a un o dos o tres males ombres fent la mà, i et toquen les castanyes. Sempre està el sabut que se la sap ja, que ja l'ha vist, i està sentat pegant-te colpets així. Ara va lo bo, atent, que se pensa que no estàs atent a la pel·lícula i va pegant-te colpets. Ara ve, ara és quan apareix, ara ve lo bo. Mala sombra, no has vist la pel·lícula ja? Per què no te'n vas al vàter a fer un pinetet o a fer pipí o vés-te'n per ahí a pegar una volta? Ahí pegant-me colzades tot el rato, Està també el que no para aquest, que va amunt, a dalt, a baix, al costat, vaig a per unes creïlles fregides. Vols tu alguna coseta? Te porto una cola, que estic mirant en la pel·lícula, desgraciat. Mala sombra... Mala sombra... Després està el que no entén res, que tens que anar explicant-li tot, que va dient, ixa és el malo, ixa morirà al final, vols dir? Ixa qui és? Què ha passat? No entén res, jo. Per favor, ves a l'escola primer, ha de prendre un poc, intenta ficar l'orella, tirar d'orella i ficar l'ull, i que entre l'orella i l'ull a veure si entens alguna cosa. Que tens que estar tu així tirant mà d'explicació, després està també el que s'adorm, no? Que està així al costat i comença a roncar. Però no tarda... Ja no cal que s'encamp ningú més la pel·lícula, que està ell roncant, com si no haguera dormit mai, perquè siga un tronco, així, sempre pegant dormida, i després està el que està menjant palomitens, i paix que siga un cavall. Bona pel·lícula, Vaig a menjar pi perdiu. Tira damunt i tot, i tu... Podries menjar un fosquito, no podries menjar-te una magdaleneta, que tens que estar així fent ruïdo, I després trau el paper d'albal i en què portava un bocadillo de xorells o algo, tu. Menja a l'hora de dinar i de sopar, per l'amor de Déu. I després sempre està el que està plorant, també, que mira algo i s'emociona, no? I comença a pegar, plorar. O se'n riu per tot. Encara no han fet alguna cosa i ja està pegant risa. Ho has vist, això? No ha fet tanta gràcia, tu. No ha fet tanta gràcia, deixa'm veure la pel·lícula. D'eixos males ombres, de les pel·lícules, que podrien dir-li. Espero que no vos passi això, perquè a mi me tenen amargat, Bo!